Hem acabat un curs escolar diferent, el curs de les mascaretes, el curs dels termòmetres i els gels hidroalcohòlics, el curs de les entrades esglaonades i per diferents llocs, el curs dels grups bombolla, un curs que començava amb una gran incertesa però que ha finalitzat de forma exitosa gràcies a la col·laboració de tothom. I és que al setembre les escoles passaven a ser el centre d'atenció i els mestres i equips docents se'ls traslladava una certa responsabilitat, la de si podrien mantenir les escoles obertes, evitar el tancament dels centres i garantir una educació presencial. Amb les dades a la mà, això ha estat així, ja que un 98% de les escoles han estat obertes cada dia. I aquí a Castellà, tot i que s'han confinat classes o línies, no s'ha hagut de tancar cap centre. Aquest ha estat un curs en el que els mestres s'han hagut de reinventar, canviant la metodologia de treball, adaptant-la a les noves circumstàncies i salvant les dificultats de comunicació que suposava portar la mascareta durant tota la jornada. Sé que han hagut d'invertir molt temps en protocols de seguretat, evitant el contacte i la proximitat entre alumnes i renunciant en certa manera a allò que enriqueix tant les escoles, com és el compartir, el barrejar-se, tocar, experimentar. Sé que han hagut de superar la por inicial i la pressió de no fer les coses suficientment bé i que això pogués perjudicar els alumnes i que no han estalviat esforços en fer un fort acompanyament emocional a tots els nivells per compartir d'on veníem i fer-los entendre el perquè de la manera de fer aquest curs tan especial. Per tant, volem agrair la feina dels mestres, dels equips directius, dels conserges, dels monitors de menjador, del personal de neteja, de secretaria, de les cuineres, dels alumnes, perquè amb el seu esforç s'ha pogut dur un curs que es presentava difícil i complicat. Per tant, tot el nostre recolzament en donar la medalla de la Vila a aquest col·lectiu. Gràcies.